El baró de Maldà es dona compte d'això i tota la... Hi ha una part de l'èlit d'aquest segle que es donen compte d'això, no? I això a Catalunya, que és una mica la porta d'entrada de les idees d'Europa, perquè evidentment això era molt diferent al resta de la península, on hi havia el majisme, les majes, i tota una reacció molt diferent, no? En canvi, aquí les modes entraven i amb les modes entraven les idees, no? I això era imparable. Això és el que es dona compte el baró, no? Hi ha un altre aspecte que són les patates, també. Que, clar, el llibre crec que comencem dient que al segle XVIII no ens haguérem pogut prendre una truita de patates amb pa amb tomàquet. Perquè la tomàquet era una cosa molt poc coneguda, ja la coneixien, el baró de Nomena 2 o 3 vegades, i altres, no? Hi ha alguna recepta amb tomàquet, però les patates és una cosa que només era pels porcs, no? I són els soldats francesos els que menjaven patates, no? I el baró no en vol menjar mai de patates, no? I quan els francesos són expulsats, els maleeix, i diu ara, ells i tots els afrancesats, evidentment, els caragirats, diu ara que vagin a menjar patates, com els porcs. Per què? Perquè les patates era un element que no entrava dins dels seus cànons de menjar.